materials que necessitem són cartró, un tub de cartó de cuina, un motor, un interruptor, dos cables i una pila i silicona. El que hem de fer primer és aferrar el tub de cuina a aquest cercle de cartró i ho aferram amb silicona. Després agafam els dos cables i posam el blanc al negatiu i el vermell al positiu. Després li fem un forat i ho ficam aquí de dins i posam el vermell en aquesta part i el blanc en aquesta part. Després agafam el blanc, el cable blanc, ho team i enganxam una part en aquesta i una altra en aquesta. Després, si volem decorar, li posam això per tapar la pila, per decorar, i el que hem de fer, li donem el botó i ja està fet. Hola, soc na Rosa del grup de Guàrdies i vos presentaré el nostre treball. Primer es diu el bote de la calma i el que hem fet és tallar dos cables, un per la meitat i un altre sencer, i ho hem posat al motor. Després hem aferrat els cables a la pila i en el cable que estava partit per dos li hem posat l'interruptor. I després hem fet una mescla de gomina, aigua i purpurina i això li hem posat el tap aferrat amb silicona per passar al motor i al motor li hem aferrat la canyeta. I després hem posat una taula de cartró per aferrar totes les coses i funciona així. És com una turbomix. Ja la va baixant. I aquest és el nostre circuit. Hola, per fer aquesta maqueta hem utilitzat unes cases, cables, llums, unes bateries, Suro, és això? Suro. Paper i uns cotxes. I com funciona, nen? Explica-mos-ho. Quan pitjam aquest botó s'encenen les llums. Nen? Hi ha més llumets. Nen, torna a encendre. Com heu fet això d'aquí baix? Perquè s'encenguin els llums. Hem fet un forat i hem posat les llums als cables. Nen, me lo pot mostrar, mem? Mem, si podem ficar la càmera aquí baix. Molt bé, mem, torna a encendre els llums, mem. Aquestes cases. Bon dia, vos presentem un circuit elèctric que vos enviarà al món de Harry Potter. Aquest circuit elèctric és una bombeta que s'encén, que podem provar ara, i després la podem tornar a apagar. Per fer-lo necessitem una bateria, una bombeta, interruptor i 3 cables. Tenim que connectar els cables, un d'ells a l'interruptor i de l'interruptor un altre a la bombeta. Després, un altre cable de la bateria que ha d'anar directament a la bombeta i així aconseguim que s'il·lumini. Per fer la maqueta hem fet un tros de cartó, li hem posat paper de vellut, una caixa de cartró, que és la número 4 de Private Drive, alguns personatges del llibre, que serien Dumbledore,
la professora McGonagall i en Harry Potter quan era nin. I també li hem fet perquè es vegi quina casa és i aquest és el treball. Bon dia, som Aaron, el representant del grup dels pacifistes, i avui vos explicarem el treball que hem fet. El material que hem utilitzat són un interruptor, una capsa de cartró, com podeu veure aquí un motor petit i uns cables. Bueno, com ho hem fet? Hem agafat dos cables, ho hem retallat i ho hem enxufat a l'interruptor. I de dins? I a de dins... Pots obrir. Anem. I com podeu veure hem agafat una pila, hem agafat els cables, ho hem enrotllat i ho hem posat al motor. Bueno, i el resultat d'això és això. I què representa això? Una màquina de... Una màquina de de cotó de sucre. I aquest és el nostre treball.